El passat dimecres 28 d'agost, un suposat client d'una entitat bancària de Vinaròs, amb el rostre descobert, va accedir a l'interior d'una sucursal mostrant un arma de foc als tres empleats que en aquell moment es trobaven a l'oficina. L'atracador va aconseguir importar-se un total de 100.000 euros en bitllets de diferents valors. Les càmeres de seguretat del banc van poder aconseguir la imatge del presumpte autor i gràcies a la identitat obtinguda es van poder donar l'alerta que l'autor del delicte es trobava a l'Hospitalet de l'Infant. Així es van poder activar les patrulles dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil, on també hi va col·laborar la policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, i tots es van desplaçar a l'hotel del municipi per confirmar que la persona que havien localitzat fos l'atracador de Vinaròs. La coordinació entre els dos cossos policials va concloure amb la identificació, la localització i la posterior detenció d'aquesta persona a la recepció de l'hotel on s'allotjava quan es disposava a abandonar-lo.